Sant Cugat ha posat fi a les celebracions tradicionals de la Setmana Santa amb actes com el Via Crucis. Divendres Sant, unes 300 persones es van aplegar a la plaça d'Octavià per a participar en aquest acte que ha organitzat la parròquia de Sant Pere d'Octavià. El Via Crucis va començar a l'interior de l'església del monestir i va avançar per la plaça Octavià, el carrer Major i diferents carrers del centre de la ciutat. A Sant Cugat, el Crist que surt en processó és la figura de fusta i de grans dimensions que hi ha habitualment a l'entrada de l'església, obra de l'escultor francès Robert Chabot Vasconcel, que va viure uns anys a Sant Cugat i era deixeble d'August Rodin, considerat el pare de l'escultura moderna. El Via Crucis prové de l'expressió llatina que significa camí de la creu i és una pràctica catòlica que recorda els passatges en què Jesús de Nazaret va ser fet presoner fins a la seva crucifixió i sepultura.